Hola. Acabem d'arribar a l'olivera bimil·lenària. Esta és la de Gorga, Pau? Sí. Que cap la mama, que ahí dis cap un boato, tio. Com és enanitos, diu. Sí. Que barbaritat. La llegenda diu que en la postguerra es va amagar així una família i va estar vivint. És un poc una... Ostres. Mireu les raïles. Que tela. Pau, quants anys pot tindre aproximadament? Clar, esta olivera, al haver crescut tant, ha anat morint-se la part central i no para de créixer per aquests costats. Entonces esta, pel tamany que diuen, sí que diuen que té més de 2.000 anys. Més de 2.000 anys, és a dir, estava a veure romanos i tot així, igual, algun visigodo perdut i de més, àrabs. I quines varietats ha desenvolupat? Esta varietat és manzanella i sí que han anat podant perquè sols isca manzanella, però ara el que està brotant per així baix, a sa moto li diem varietat mil·lenària, que és l'oliva esta que és allargada molt, molt gran. Veus? I perquè veus, manzanella mil·lenària. La manzanella té més vigor, és més productiva, tot la gent ha anat canviant per varietats més bones. I esta és la tradicional, que per lo que ens estan dient, prové de Síria. De Síria, perquè de l'origen de l'agricultura, fa 4.000 anys. Tela. Eixa, per lo que hem comentat en altres vídeos... Ix d'ací. Ah, ja, els rebrotins això, ahí. Llauraus han anat empeltant i tot això sí que és manzanella, però el que ix per baix de l'empelt, imagina que l'empelt està així dalt. El que ix per baix de l'empelt és la varietat original. Fuà, de Síria, Analín. Fuma de la pipa, tio. Increïble. I esta el que han anat és en cuidar d'anar excavant en la terra, anant fent-li finestres, anant fent-li techo. I s'ha quedat ahí una covatxa. Exacte. Han fet una casa. La casa del tio Tom. Versió... Sí, esta és l'olivera del Surdo. Del Surdo. Però mireu el tamany, I està agarrat i al marge... Clar, per què aguantar 2.000 anys? Perquè no molestava. Així fa 100 anys hi hauria vinya, fa 200 anys hi hauria ametler, fa 500 anys hi hauria blat. A l'estar en el cantó, sempre donava oli, que l'oli, des dels últims 4.000 anys, ha sigut clau en la dieta mediterrània, doncs sempre feia falta oli i ha anat canviant els cultius segons les modes. La moda de l'ametler ho arrencaven tot ametler, la moda de la vinya ho arrencaven tot vinya. Segons els preus que tenien les collites, els llauraus anaven actualitzant-se. I esta s'ha lliurat de tots aquests canvis de tendència gràcies a no molestar. Que estava així en el raconet i fa de techo. Que barbaritat. I esta encara produeix... Sí, enguany no l'han collida, però de normal sí, de normal està prou carregat. És un arbre productiu. Això és l'interior que han fet allà adaptat. Una covatxa. L'olivera mil·lenària, bimil·lenària de Gorga. Si la busqueu en Google Maps, està ubicada, però per favor, com totes aquestes coses, aneu al loro, perquè això és un terreny privat que es pot visitar, però amb molt de cuidado, molt de respecte, totes aquestes coses que compartim, no sols per propietat privada, sinó també perquè és natura, claro, medioambiental, queridos. Mira la bèstia, tio, és que mira la mama ahí i mira l'olivera. Turballos. Allí, què passa? De los elfos que tenía la mama. Una finestrita por ahí. Mireu, alcoholnos por el mundo en el interior de la olivera bimil·lenària de Gorga. En el Roma està. El Roma. Que no fan collita d'oliveres. Sí. Vilaplana se'n basem nosaltres l'oli, es fem marca. Sí, Masia Vilaplana, però és el del costat. Res. Ah, cereal. Cereal, sí. Exacte. Però no sé si estan barbets este any o... Què passa, tio? Clar, que la teva família són cerealistes. No, els meus pares estan de mitgers tota la vida, allí. Ah, però vivint en el mas, però no cultivant. No, exacte, correcte. Vale. El que du els bancals. I Està registrat? això estan registrats, no ho sabem, no? O catalogada algun... Perquè sé que n'hi ha un registre a nivell de Comunitat Valenciana. És voluntari. Pa carrasques molt velles, o pa pins centenaris, o pa arbres monumentals. És el registre d'arbre monumental. Vale. Entonces pots registrar-lo, està geolocalitzat en GPS, però la gent pot anar a veure-ho,
i també si el farà falta, imagina't un pi molt vell i molt alt, i n'hi ha que podar-lo, però potser val 2 o 3.000 euros podar-lo, perquè si n'hi ha que dur una grua, n'hi ha que tal, pues si l'arbre està protegit o pilla una enfermetat, n'hi ha que pilla un hongo, pues la Generalitat, si està registrat, ve i t'ajuda a fer els tractaments o el manteniment de l'arbre, sí. Claro, yo he visto una carrasca que n'hi ha en Castelló, que es enorme, es de locos. Això l'hem vist a nosaltres. Sí, sí, sí. Este no ho saps, no? Si està catalogat. Crec que no. Sí, geolocalitzat sí que està. En Google, si poseu olivera bimil·lenària, esta va por romanos, mama, imagina't, i els índios con boixos. No, això estan en Amèrica. Ells no van vindre. Això no, deixa'ls que no Con vinguin. boixos. Bueno, tots en els romanos, els àrabs, ja tenim prou. I esta la podaran, Pau? Este any en principi sí. Quan és habitualment la poda? Ara, entre la collita és d'octubre a desembre, gener, i a partir de febrer, març, abril, Sí. és un poc l'època. Ara, per exemple, estan Hi ha podant. bancals que estan amuntonats que s'han podades. Sí? La mama, les ulleres i això que tens de mafiosa. I en el link que s'ha fet de bancal, està fent turisme de bancal. Sí. Ha vingut per ahí, d'investigació. El musgo este és vara, encara en cauré. Una jacina, esperarem una jacina. La puri que canya, tio. Bueno, així descobrim coses interessants en Pau de Almàssera de Millena, la olivera bimil·lenària. Qué locura. Sí, hemos hecho tapón, ¿eh?